Què és un criminòleg? Tot és un criminòleg és un perfil d'investigador que el que fa és disseccionar el crim. I el que intenta d'alguna forma és trobar patrons ocults, és treballar amb la informació, amb diverses informacions, de diversos experts, de molts experts que esteu per aquí, doncs, també, que aporten doncs, el, forense, la balística, el material, doncs, hi ha una sèrie d'informes, hi ha històrics, hi ha informació vària, hi ha informació del propi, del propi escenari, no? evidències que s'han de, de transformar i han, de, han, de, donar lloc a una hipòtesi. I el criminòleg el que fa és tot això, analitzar tota aquesta marabunta d'informació, tota aquesta matèria prima, i el que tracta de fer és doncs, arribar a fer càlculs, hipòtesis i anàlisis que permetin d'alguna forma doncs, determinar qui, com, quan, per què, línies d'investigació obertes que permeten a la policia continuar amb aquesta, amb aquesta recerca de la veritat. A mi m'agrada molt dir, amb els meus alumnes, m'agrada definir el criminal com, com un eh, tipus d'investigador que té doncs, la precisió d'un enginyer, que té la lògica d'un programador i que té l'instint de l'investigador i que tot això ho fa conjuntament, ho, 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 treballa conjuntament per buscar aquesta veritat, no? aquest, aquest fons de veritat. I, com us imagineu, aquesta recerca de patrons, aquesta recerca de, de dades, aquest treball de dades, necessita de l'ús de tecnologies cada cop més. Per què? Doncs perquè cada cop més tenim més dades, més informació, més informes, més eh, entrades, més inputs, que aquests inputs són difícilment treballables. No? I això és el que està fent el criminòleg actual, Actual. Jo voldria també explicar-vos una miqueta per, per situar-nos en què, de què, de què parlaré avui amb un, una de les eines que utilitzem els, els criminòlegs, que és la teoria dels patrons delictius. Què és això de les teories dels patrons delictius? Doncs bé, la teoria dels patrons delictius, que és un coneixement científic que utilitzem els criminòlegs, el que, el que ens ve a explicar o el que, el que ve a dir-nos és que, els crims no, no són per casualitat, tot i que ho sembli. Al darrere sempre hi ha una sèrie de patrons que són comuns, que són eh, identificables i que són analitzables. Quin tipus d'informació sembla que treballem? Doncs, per exemple, un dels patrons molt importants és el patró temporal. Què vol dir això del patró temporal? Doncs que els crims no succeeixen per casualitat en el temps. Hi ha alguns tipus de crims que succeeixen eh, doncs, estacionalment, per exemple, doncs és, hi ha certs crims que és, és habitual que succeeixin en vacances, a Nadal o a l'estiu, aquest tipus de crims és més habitual en, en aquests moments que no en passen en altres. O durant el dia, és més habitual un tipus de crims per a la nit que, o a la tarda que al matí, no? Això és una de les qüestions que ens defineix el tipus de criminal que està actuant. Un altre patró que s'utilitza molt és el, és el patró espaial. Un criminal, tot i que pot semblar que actua, alguns criminals que actuen de manera espontània, aquesta espontanitat i aquesta selecció de l'espai no és mm, perquè ha sortit aquí i ja està. No, si normalment el criminal sol, sol tenir una predilecció del joc on fa aquest tipus de crim. Hi haurà criminals que el tindran per una qüestió purament estratègica, hi haurà criminals que serà una qüestió doncs, més aviat, millor més espontània, però, evidentment, el xip, el clic perquè aquest criminal actui, segurament tindrà una qüestió d'espai concret. Altre patró molt important a tenir en compte, que és el que analitzem, que us estic dient patrons perquè veieu la quantitat d'informació que hi ha al darrere, eh? és el patró del modus operandi, que no és el mateix que l'empremta de, del, del criminal, que la, que la firma del criminal que es diu, no? normalment que haveru vist a les pel·lícules. El modus operandi és com ho fa, que és el que fa, quina eines s'utilitza i com doncs, decideix actuar amb una víctima. Hi ha criminals que actuen directament atacant a la víctima de manera doncs, radical, a saco, i hi ha altres criminals que el que fan és manipular la víctima per emportar-la en un joc concret. Aquest tipus de criminal, un o un altre, tenen unes connotacions, unes característiques diferents i que es poden analitzar. I un altre patró molt, molt important i que engloba moltíssima informació és la victimologia. El tipus de víctima, personal o física, que el criminal decideix eh, doncs, eh, que sigui la víctima en aquell moment donat. No? Aquesta victimologia, com és aquesta víctima, com es mou, què és el que fa, eh, amb qui parla, doncs aquestes característiques definitòries de la víctima també són importants per analitzar. Quan agafem totes aquestes característiques, tots aquests patrons, podem treballar amb quin és el tipus de criminal amb estem que estem ara mateix doncs, eh, tractant de plantejar la hipòtesi d'investigació. La teoria dels patrons delictius té molta importància, molta relevància al molt món de la criminologia. Eh, dels anys 70 és molt, molt eh, conegut un tema que es diu els hot points, els punts calents, que la gent que treballeu amb temes de, de mapa segurament heu escoltat potser. No? Els, els punts calents és una concentració geogràfica, us deia abans, el patró geogràfic, no? on hi ha una gran quantitat de crims. I si sabem aquest punt en espai i en temps donat en un moment donat i en un joc concret quan que hi ha una gran quantitat d'índex de, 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 de criminalitat, doncs podem destinar recursos en aquell moment precís i amb la quantitat necessària. No? i Estem sent eficients en quant a, eh, a l'ús de recursos de seguretat. Als anys 80 es va començar a treballar tot el que ve de la mà ara mateix de la criminologia ambiental, que encara estem treballant i que algú, fins i tot, si esteu en el món de l'arquitectura, ha escoltat el neuromàrqueting i totes aquestes històries, no? doncs, i el món de Smart City també es treballa molt. No? Què és el que diu? La... I, de fet, hi ha una teoria molt important, que d'aquí que algú potser ho heu escoltat, si no ho escoltat o us interessa, parlem després, que tindrem temps, a la Copa de Cava, que és la teoria de les finestres trencades, que el que havia dir és que com sigui l'espai, el disseny de l'espai, el manteniment, és decisori en quant a que un criminal pot o no pot actuar. I fins i tot ja no és que pot o no pot actuar, és que podem fer que la gent que no és criminal actuï com a criminal i vandalitzi un espai, o a la inversa, algú que normalment és vàndal, no ho faci, no ho sigui, i canviï el seu diguem-ne, tarannà i els, i els seus, seus hàbits de, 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 de funcionament normal. No? I als anys 90 aquesta teoria és, és, encara més rellevant, perquè aquesta sí que segur que l'heu escoltat, perquè ho heu vist a la televisió, perquè està gustant la televisió actualment, perquè ara és de moda la sèrie Crims, la sèrie no sé què, el Mindhunter, que és els perfils criminals d'assassins. D'aquí surt tot el tema de perfilació psicològica, perfilació característiques psicològiques. No, el nano és gran, petit, gros o prim, no, no. És sociòpata, té un, un caràcter narcisista, tot, no sé, aquest, tot aquest, aquest aquesta... Eh, font de coneixement de, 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 de la perfilació de l'FBI, que va començar l'FBI, la, la sèrie Manhunters, l'heu vist, és brutal amb això, explica molt bé, doncs ve d'aquí, ve precisament de la teoria dels patrons delictius. I això, aquesta teoria o aquest coneixement, és una de les coses que utilitzem molt als criminòlegs. I clar, us he dit abans molts patrons, us he dit abans moltes, moltes característiques que hem d'avaluar, segurament ja us vindrà al cap el Big Data, segurament, Big Data és una de les tecnologies que més utilitzem a l'anàlisi de la ciència de dades de del món de la criminologia. La intel·ligència artificial com a eina de càlcul, com a eina de predicció, també és molt important i per més coses que després veurem. Eh? I una altra tecnologia molt important per nosaltres que s'utilitza ara, està de moda al món Smart City, que jo estic al món Smart City ho veig cada cop més, que és el GIS, és el, tot el tema de, de, de sistemes d'informació geogràfica, I, a més són tres de les eines superpotents i en ebullició ara mateix que necessitem no tan sols Eh, que continua evolucionant, sinó també formació, educació i coneixement, ja no tant per nosaltres criminòlegs, sinó també per la resta dels cossos de seguretat. Això ens porta a una primera de les, de les tecnologies o, o de les solucions que treballem molt, precisament relacionat amb els mapes, no? amb, la, amb el tema del de, eh, GIS. No? que són els mapes de la delinqüència, els mapes delictius i la perfilació geogràfica. Perfilació, s'ha dit abans, perfilació psicològica, l assassins en sèrie, com és el, el, Ted Bundy, com era no sé què, això era perfilació psicològica, que és el que surt a la televisió, i quan es parla de perfilació, tothom li ve al cap a això, eh, la perfilació psicològica, però hi ha un altre tipus de perfilació que és la geogràfica. Què són els mapes de delit? El mapa de delit és un Google Maps amb punts de crims, però com treballem en capes tenim més informació. Informació de tipus Eh, PIB, nivell educatiu, eh, temperatura, jo què sé, un munt d'informació que ens permet fer prediccions. Si aquesta ciutat que està creixent doncs, té aquestes característiques concretes i si aquest número de crims i estan situats, jo crec que no sé què, no tan sols podem reorganitzar eficientment els recursos, sinó que també podem fer prediccions de què passarà quan creixi o quan canviem no sé què, o si canviem com a la Smart City, no? si posem arbres aquí, què passarà? Hi haurà més, més contaminació, menys, tot mateix, si fotem arbres, hi haurà més crims o no? Això ho podem arribar a calcular, eh? Aquí ho deixo. Clar, però hi ha una altra qüestió molt important que es porta al perfil geogràfic, que és que si nosaltres situem ja no els, els crims en general, sinó els crims concrets d'una persona que ha fet doncs, 6, 10, 20 crims o intenció de crim encara que no s'hagi consumat, que són denúncies, podem arribar a establir els seus moviments, perquè hi ha més teories, hi ha una que és els cicles de Canter, que és molt, molt habitual als, als criminals eh, sexuals, i del darrere de molt, molts dels crims que hi ha, hi ha una connotació sexual, tot i que no, no esdevingui una, un acte sexual, però n'hi ha un, un, al darrere unes, unes connotacions realment. I el que deia, deia Canter és que tothom tenim, ja no els criminals, tothom, eh, però especialment en el cas dels criminals, tenim unes zones de confort on estem bé, estem, estem tranquils, casa nostra, eh, al lloc de la feina, al, al, al lloc d'oci, al bar, al, al club social dels nostres amics, no? a la universitat quan anem a dinar, no? bueno, doncs hi ha una sèrie d'espais on estem molt, molt, molt segurs, ho coneixem molt bé, ens coneixen molt a nosaltres i això vol dir que eh, aquí podem estar tranquils, podem descansar, però no és difícil que ataquem perquè és molt fàcil que algú ens vegi. Vale? Alguns, segur que ens coneix i se'ns veu dir que ha sigut tu el, el, criminal. No? Llavors, en aquestes zones normalment no actuem, però al voltant d'aquestes, que això són els cercles de canter, al voltant d'aquestes zones hi ha més probabilitat. Per què? Doncs que perquè quan anem a fer l'oficina del treball o a la universitat hem de donar voltes per aparcar el cotxe. Llavors coneixem bé la zona o anem a comprar no sé on o fem una volta. No? Coneixem una zona que està a prop de casa nostra o de l'oficina, del, del, nostre joc, diguem-ne, eh, de, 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 de punt neuràlgic de tranquil·litat, de, pa, de pau, no? i com està a prop, si passa res, podem tornar ràpidament a salvaguarda, a casa, com deien els, els més petits, no? de, estoy en casa, salvem me salve no? doncs el mateix. No? El criminal pot tornar perquè coneix aquella zona i pot tornar, però allà està suficientment juny com perquè ningú, perquè ningú doncs, eh, pugui reconèixer fàcilment el criminal. Llavors, en aquestes zones sol actuar. Si nosaltres coneixem aquesta zona, si poguéssim agafar els punts on hi ha hagut crims i agafem el punt de gravetat de, la, de dels punts aquests, trobaríem llocs foradets no? que possiblement són llocs on aquest criminal està actuant. Però encara vaig, vaig més enllà. Rosmo ja fa de fer estudis que demostrava que els criminals, quan van de l'oficina o de casa seva a l'oficina, per exemple, o a la universitat a dinar, tot aquell camí també és susceptible de que actuï. Però aquell camí i al voltant. Però si s'allunyava molt, hi ha una distància de decaigudament, de decaigudament, decaigament, de caiment, de és que aquesta me la seguim per castellà, de caiment, de no? On el criminal no, probablement no actuarà. I si actua, i si actua, perquè pot arribar a actuar, pel motiu que sigui, no actuarà igual, perquè no coneix les sortides, perquè està angoixat per si l'enxamparan o no l'enxamparan. Llavors, el modus operandi es veurà una miqueta alterat o hi haurà certes circumstàncies, certes indicis que ens diuen escolta, aquí és veritat que ha actuat aquest senyor, però aquest senyor ha actuat molt juny de casa seva perquè no ha actuat igual. I aquestes distàncies les podem mapejar i això ens permet fer el perfil geogràfic si ara tornem al darrere, no sabem on viu, però sí sabem on ha actuat i on hi ha coses que no funcionen molt bé. I es pot fer càlculs estadístics, complexos, a mi ja, que es permet fer un mapa per, per més o menys plantejar l'hipòtesi de per on deu viure aquest senyor i l'únic que hem de fer és vigilar allà i buscar doncs, aquest possibles eh, delinqüents, que creiem que pot ser el, el, el potencial criminal, doncs estudiant-nos aquest senyor, ha estat aquí, ha estat allà, ha estat allà, el coneixen aquí, el coneixen allà, fotem-li controls o posem càmeres amb el, amb el recorregut seu, i això és el que fem. Anem a fer, anem a fer un exemple d'això, un exemple real. Tornem a fer un acte d'imaginació. Pensem que estem a, a, als anys 70, al nord d'Anglaterra, i doncs estem al davant d'un cas que va ser molt sonor, el, el de, de, York, de Yorkshire, el Peter Sucliffe és aquest senyor. Aquest senyor va actuar en set ciutats del nord d'Anglaterra i va matar 13, tretze dones. El van enganxar, el van enxampar als anys 80 i poc, per casualitat. No el van enganxar per, per, perquè fos el, el, destripador. El van enganxar per una, un problema, per una, per una infracció de tràfic lleu. Por tonto. Per dir-ho clarament. I què passa? Que el, que el policia que el va enganxar, perquè, hòstia, t'ha saltat la línia, doncs eh, va mirar el, el cotxe amb una acció rutinària i va veure doncs, eh, cordes, va veure sang, va veure ganivets, i va dir, hòstia, espera't, aquest que, que, tio em sembla que no, no s'ha saltat la línia, que s'estava escapant d'algú. Llavors, clar, van començar a, a pressionar, no sabien que era el destí de la Joixa, i van dir, a tu, què has fet? que ha fet vostè, i van començar a pressionar, i aquest senyor finalment va dir, si és que sóc l'assassí, sóc el destí de Llosa, i he matat a 13 persones, i aquí té els cossos, i les proves, i tal. I va ser casualitat. Gairebé 13 anys després de, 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 de les seves accions, i per casualitat, si no l'haguessin enganxat, possiblement hagués continuat. Què podríem haver fet en aquell, en aquell moment si haguéssim tingut la tecnologia que tenim avui? El primer que haguéssim fet és un mapa que es va fer igualment. Eh? I aquest mapa el que representa, que jo ja fa temps, això ve de, de, dels de, mapes d'alcohol, era fa, de, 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 fa de temps, no? doncs va, es posava allà, ja la, i segur que heu vist també les pel·lícules, la pegatina, la foto de al, al, la víctima i potencials víctimes que han testimonis de que han sofert un atac i no, no ens han pogut, eh, afortunadament, eh, continuar vives, però que per, la, per el testimoni que han fet, resulta que és molt probable, altament probable, que sigui aquest senyor. No? Hauríem fet aquest mapa i aquí és on es va quedar la història, no es va quedar aquí ja està, però nosaltres amb tecnologia podríem haver fet això, això d'aquí que és el que fem. Això és un mapa que el que s'ha fet és un càlcul del centre de gravetat. Aquí teniu dos espais, de, amb colors és alta probabilitat més vermell, i es ben, a mesura que es ben allunyant és, és mínima probabilitat. No? Juny són aquelles zones que aquí ha atacat, però sembla que aquest atac no, no sembla el mateix, i els vermells i grocs són alta probabilitat. Aquí tenim dos, dos zones molt concretes, Bradford i Leeds. Eh, Peter Sutcliffe vivia a Bradford, i anava a treballar a Leeds, que era la ciutat més propera. Si haguéssim vist això, ja haguéssim reduït molt la zona del nord d'Anglaterra a dos, dos potencials espais on aquí teníem gent que havíem d'investigar. Però també podem fer més coses, que és calcular aquestes distàncies que es deia abans, no? de, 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 de quan més junt te'n vas, no tal, passa això i tal, i la probabilitat de fer altres camins. Si haguéssim fet fins i tot un camí de probabilitats de per on podia anar aquest criminal. No sabíem el nom, no sabíem qui era, però aquests són els camins més probables que podia haver agafat. Amb la tecnologia 79, però la tecnologia actual, doncs amb càmeres de vigilància, amb recursos policials, podíem haver estat doncs controlen aquests punts per tal d'enganxar el criminal con les mans i la massa, com es, com es diu normalment, i no sense haver d'aturar-lo perquè t'has saltat una línia de tràfic. No dic que haguéssim evitat les 13 morts, però possiblement l'haguéssim enganxat abans o vull pensar que es podia haver fet i que a data d'avui es fa. Això és intel·ligència artificial i Big Data i GIS aplicat al mateix temps, que és el que fem a Scrim que el que fem és dir explicar quines són les prioritats. Fem més coses amb intel·ligència artificial. A dalt a la dreta teniu doncs, un cas que és l'iWarman, e que és una tecnologia que el que fa és doncs, analitzar el moviment gestual d'una persona i doncs, fer prediccions de si aquest moviment realment eh, pot ser un moviment normal de compra o és un moviment de, que t'estàs fent allà la, a la, la butxaca doncs, allò que, que, vos, que vols emportar. No? I fa una crida al, al, Ah, doncs en aquest cas el, el venedor d'escolta està fotent això i, és, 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 possiblement és, un, és una qüestió que has de vigilar no? i que l'has de fer una revisió. No? I a sota, la Indesky és una tecnologia que està eh, instal·lada en un dron, un dron que pilota autònomament, és un dron autònom i aquí ja té intel·ligència artificial reforçada per al tema de moviments i tal, i el que fa amb visió per computador és analitzar quan anant per davant d'un convoi de militar, dos va analitzant si es trobarà gent pel camí i si aquesta gent és, és, és com es feia en les pel·lícules de Cindy Cowboys, no? és bona bueno o enemigo, no? és bona bueno o malo. No? Si allà ens trobarem algú que està amb armes de foc o amb, o amb ganivets, perquè ell és capaç de, de detectar si porta un ganivet o porta una arma de foc, i si està en una situació més violenta o està en una situació més pacífica. Per tant, evitar doncs, que hi hagi un saboteig o que hi hagi una emboscada pel camí. No? Això ho fem amb intel·ligència artificial i fem més coses de visió per computador. No només fem prediccions del crim, sinó que també fem doncs, eh, visió per computador i anàlisis, que és el que es fa, fent en altres indústries, al cap i a la fi. I fem més coses. Una altra de les coses que fem molt i que s'està començant a posar molt de moda és l'anàlisi de comportament per tal d'establir doncs, la veracitat del contingut o la veracitat d'un testimoni. Això els analistes ho fem d'una manera molt artesanal, segurament heu vist a la televisió doncs, algun periodista, bueno, algun analista que surt dient el Cristiano Ronaldo s'ha tocat la nariz, o el s'ha de fer no sé què, Ua, això és mentida, això té ciència al darrere però no té el que té. No? Però quan estàs davant d'un policia i li estàs dient he sigut jo o no he sigut jo, te la jugues. I tota la teva càrrega cognitiva està en que no m'enganxes o que m'enganxes. Llavors, clar, aquí que hi hagi estímuls externs que puguin modificar el teu comportament és més difícil. Si modifiques el teu comportament és per alguna qüestió. Llavors, el que fem nosaltres és analitzar el que està dient jo no he sigut el que ha fet això, o si he sigut, i com s'està comportant a nivell comportament no verbal. Gestos, expressions de la, de la, de, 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 de la cara, no? expressions facials, eh, posició del cos, eh, situacions d'un vers un altre, no? de, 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 de relació i tal. No? Jo això ho he fet en negociació també, perquè no sé, també és una qüestió que es va, en, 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 educació i política han fet alguna cosa, però és una miqueta més complicat, però en policia funciona molt bé. El que passa és que dos analistes, del criteri d'objectivitat, dos, dos anàlisis fets artesanalment, doncs, pot ser una miqueta complicat i per això a nivell judicial doncs, no té la prova de validesc que té, però com a hipòtesi sí que funciona molt bé. Però la intel·lectualitat sí que està ajudant molt a que aquest criteri sigui cada cop més... Eh, controlat i més, i més objectiu. Eh, el que fem nosaltres, eh, al cap i a la fi, és que quan un psicòpata li ensenyes la fotografia d'un acte criminal i li dius has sido tu el que ha fet això? Has sigut tu qui ha matat aquesta persona? Psicòpata que no vol que l'empresonin em dirà no, jo no he sigut. Però amb aquest no, jo no he sigut, primer ha de, ha de no no és tan fàcil, la pregunta és una miqueta més complicada. Has estat, has estat tu en aquest escenari criminal i has fet això? I, no, jo no he estat en aquest escenari, jo estava a tal puesto, no. Aquest intent de, de, bloquejar la veritat i dir una mentida fa que hi ha altres coses se t'escapin. Quines coses? Per exemple, el somriure. Si ell està content i un psicòpata està content quan fa el que fa, et, perquè si no, no ho fas, tu no mates una persona amb 44 punyalades i no estàs content i no estàs pirau, llavors el que fa és això. Clar, ha sigut jo, i, somriu, però això no ho pot fer perquè està el policial de davant. Llavors el que fa és, molt ràpidament, aquí, això. Aquest molt ràpidament és microsegons. I un analista això per veure és difícil, però la tecnologia ho veu molt fàcilment. Nosaltres ho veiem quan gravem en vídeo i fem, però ara cada cop és més difícil, eh? també és de dir-ho, eh? però això ho podem veure. I amb tecnologia això sí que es pot arribar a veure ràpidament, perquè una, una, un microgest d'una pentear part per segon o, o, de, o de mig d'un segon es pot arribar a enganxar amb tecnologia amb el reconeixement d'expressió facial. Gestos, lo mateix. Moviments corporals, lo mateix. I amb la veu també treballem molt. Treballem amb la freqüència tonal, amb el patró de la freqüència tonal. Si hi ha estrès, si no hi ha estrès, si hi ha angoixa, que també el món clínic també funciona molt bé. I això també ho fem. Però ja no només això, fins i tot com diem les coses. El cas, que ara us diré, segur que sona a tots, el cas José Bretón, que us sonarà a tots, he dit molt fort, el cas José Bretón, jo he estat amb el, amb el grup de treball, de, amb el grup de policial de José Bretón, i hi ha un moment de la seva història, hi ha moltes coses, eh? ja van passar moltes coses a la història de José Bretón, però hi ha un moment donat de la seva, del seu testimoni, quan li demanen, tu has d'escriure allà ja tot el que has fet aquesta setmana, i va escrivint, he fet això, he fet allò, vaig estar aquí, ta, ta, ta. i hi ha un moment donat, només un moment donat, un, un, un interval de temps, Que no diu bach hasta prané en un café amb la Mevadona, sino diu vi como mi mujer, no, perdón, vi como la madre de mis hijos, eso es lo que digo, como la madre de mis hijos se fue. De... Yo vaig a qué cambida yo bach hasta am la Mevadona, a bach beura com. o veig com la mare dels meus fills se'n va, aquest distanciament és important, perquè és com ho dius, canvies el temps verbal, canvies com eh, parles de la teva dona i tal, i això no és grafologia, és lingüística, això també es pot analitzar, es pot analitzar en temps real, no només per això, per aquest tipus de casos, sinó també per com veurem després, eines relacionades amb eh, intents de radicalització en videojocs, per exemple, o en xarxes socials, que és difícil tenir un, un policia constantment allà treballant, no? El que té més hi ha que està analitzant converses i està fotent això, està mirant com dius les coses, com, quins verbs utilitzes, quines paraules utilitzes, i això és programació, això és gust eh, del llenguatge natural, del de, de llenguatge natural, no? I això també és, hi ha al cap i a la fi, Me'n vaig ara a un desitjable. Els bessons digitals, els Digital Twins, que segur que els que esteu a indústria el coneixeu molt bé. Això, pels que no ho coneixeu, per la indústria, per exemple, és... Mira, maco, que tenim una indústria aquí, fabriquem cotxes i tenim un, un, un sistema de producció, un procés productiu, una fàbrica, un entorn, no sé què, ho tinc digitalitzat. El fet digital, al cap i al que tenim és una, una representació digital fidedigna del, del món eh, real en el món virtual, digitalitzat totalment, tot perfecte. I ara diem, mira, m'ha dit no sé qui que si canvio la màquina de posició i canvio aquest paràmetre eh, anirem més ràpids fent cotxes. I el jefe et diu, sí, sí, però com aturis la, la, la línia de producció, cada minut és un millor d'euros que pagaràs tu, t'aniràs al carrer. Ah, amigo, a ver si t'atreves ara, eh? A ver si s'atreveixes a fer aquest canvi, no? Amb el digital el que està fent és, faig la simulació en un entorn digital i si funciona allà, ho, després jo auto, ho faig al, al món eh, doncs real, no? I això, en d'altres processos segur que esteu familiaritzats amb això. Ah, doncs en el món de criminologia també ens funcionaria molt bé i ja s'estan fent proves, de fet. Què és el que fem? Doncs fem, eh, agafem l'escenari, el digitalitzem i tenim l'escenari perfectament basó digital del nostre escenari del crim. Per una banda, si hem de fer proves o hem de manipular proves, no estem trencant la cadena de custòdia de les proves. Això és primer de no tot. Per una altra banda, podem fer proves amb d'altres experts, perquè el, el forense, el, no sé, el de balística, no hi seran. Aquí a la dreta de la dreta tenim doncs, un, una prova d'esquetxa de, de, de com la sang pot sortir en un moment donat. A CSI surt el, el, el fulana que agafa un porc o un cap de no sé què, li fot amb el pal, tot es tot, tot, fet una merda, surt un minut després molt net, no sé com deixa la sala i la, i la, la, la neteja deu estar d'ell, el grup de neteja, l'empresa de neteja deu estar d'aquest nano, fins aquí, perquè sempre ho deixa tot esquitxat, ja no cal fer això, es pot fer digitalment, i es poden fer proves i pot venir a les perquè nosaltres, quan estem en un escenari criminal, no tenim una agenda infinita la gent d'estic en un calaix esperant que em truquis per anar a fer una prova balística ja al punt d'escenari, no ho tenim això, però si tenim digitalitzat l'escenari sí que podríem després fer moltes proves en temps real, o, o, en temps virtual per veure què és el que es pot fer i el que no es pot fer. I dic un desitjable perquè encara està en procés de treballar i de desenvolupar-se encara més perquè encara deu ni dur el que tenim. Però es podien fer moltíssimes coses. Ara que ja estem en aquest punt, que hem arribat a un punt d'entendre tecnologies i tal, jo voldria fer un mini taller pràctic prop amb vosaltres, que, que m'ajudeu, i us proposo, us proposo descobrir un crim, no sé si tothom reconeixerà aquest símbol, no sé si el coneixeu, si us, si us sona aquest símbol. Si, si, si no us sona, ara ja a la televisió està sortint molt, és l'assassí del Zodiac. La del Zodiac, tot i que s'està parlant molt de si és aquest fulano o és el mengano o és no sé qui, no s'ha detingut mai, no s'ha detingut aquest senyor. Ara hi ha una sèrie nova, em sembla Netflix, que diu és es este tio, tal, perquè hi ha proves. No hi ha proves d'això, realment. bueno, la sèrie del Zodiac és molt conegut perquè aquest senyor, doncs enviava missives a la premsa dient eh, this is eh, Zodiac speaking, que, this is the killer speaking, so la sèrie Zodiac a a parla, I, anaven sempre codificades. No? De fet, curiositat, aquest símbol, que la gent diu que és aquest símbol, hi ha teories vàries, eh? que si és una mirilla d'un caçador, que si és la terra i, un estel perquè és el Zodiac, tampoc està clar això perquè no s'ha enganxat a l'assassí, no ho saps, són teories no? que tenim. El que sí que és veritat és que això sí que és una, una empremta, és una, signat, és una firma de l'assassí, això és per dir soc jo, evidentment no soy tonto, no va poner mi nombre i apellido, poso un, un, un símbol. No? Aquest senyor va tenir, ai, està una miqueta des, però bueno, no passa res, va, tenir, va, fer, va, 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 va atentar amb um, quatre, um, eh, que estigui de, clarament demostrat en quatre llocs moments, quatre llocs concrets, i va matar cinc persones i d'altres que van sortir ferides, però ell a les seves missives s'atribueix fins i tot 37 casos diferents de gent que diu l'he matat i no l'havies encontrat. Per cert, les cartes aquestes que hi, que hi enviava fins al 2020 no van ser totalment decodificades i en cap carta, tot i que jo he escoltat moltes teories, en cap carta diu ni el seu nom ni res que pugui dir qui és aquest senyor. Eh? Tot i que hi he escoltat documentals, no, hi ha una carta que diu un nombre no sé què tal i és aquest senyor. No, això no sap. Vale? Hem fet el perfil geogràfic abans, no? Doncs ara fem el mateix. Jo us explico, farem el mateix, que farem els casos criminals, els de l'esquerra són els punts vermells, són els que estan segurs que va ser ell, els blaus són casos de, de, de persones que es van escapar i van dir va sigut aquest però no va, no va consumar el crim. I si fem això, tindrem un mapa com aquest. I us heu notat unes quantes llocs, ciutats que, de, de, que tenien rellevància amb ell que puguin ser doncs, eh, possibles. No es veu molt bé, i és, és, Napa, és Green Valley, és Vallejo, Richmond, Benicia, Stock, Stockton, Stockton i Sacramento. Com veieu aquí, no sé si seríeu capaços de dir alguna jos Jo crec, per lo que dius, que sembla que aquest és el punt més potent. Quina ciutat o quin punt creieu que és el que està més, més a prop aquí? quin, quin S'atrevim a dir a algú? Algú vol dir el... Quin? Quin m'has dit? Martín? No, on diu Martín? Benícia o Vallejo? Ah no sí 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 bueno das que, estic... que te das que das que te marcas sí sí esa cuta tónica miqueta también es das puntos que Vallejo que esté esa aprop de un barrme venga, venga después Vallejo sí es Vallejo es que se ha quedado tan la, con la letra. no sé por qué está esa marca es Vallejo pues a Vallejo eh? es Vallejo entonces se que es Vallejo no pues si Vallejo sería un dos puntos ya a Benicia también con Vallejo está a prop y alguna otro ya está bien Martínez, también está prop pro són aquestes les que podríem veure no? com a possible, sembla que per aquí anem. Si agafem ara intel·ligència artificial, per cert, aquest és un retrat rebot d'ell que es va fer, si agafem intel·ligència artificial, el que faríem, el que faríem és agafar pel modus operandi, pel perfil de víctima, de víctima dit, eh? modus operandi, perfil de víctima, i amb bases de dades d'altres assassins similar, assimilables amb aquest senyor, agafaríem i faríem un, càlcul estadístic. Jo he simplificat amb el meu càlcul i us he posat unes quantes característiques. Comencem per gènere, aquest és fàcil. Qui creieu que pot ser estadísticament més probable, home o dona? Home. Us haig de dir que, amics, companys, professionals, tecnòlegs, els homes solen ser normalment més psicopates assassins que les dones. Hi ha menys psicopatia assassina, no psicopatia, però psicopatia assassina en els homes que en les dones. Eh? Entonces, hi ha menys. Aquest era molt fàcil. Després tenim el rang d'edat. Aquí tenim un rang d'edat que on veieu, aquí tenim doncs unes edats, no? Major, menor, entre quin... Ja veieu, no? Estem, estaríem entre els 35, 25, entre 25 i 35 anys. Tendrien doncs unes característiques, no? El narcisista, com veieu, estem fent una... Això que estem fent és real, eh? Jo he fet un càlcul estadístic amb, amb, amb variables per arribar a això, eh? Ho esteu fent amb mi, eh? avui sortirem d'aquí a la televisió, hemos atrapado al l'assassino el zodíaco. Bueno, si fem això, arribarem a tenir un perfil. Aquest és el perfil amb anàlisis que hem fet d'interès artificial. Com veieu, Vallejo o proximitat de Vallejo és una de les zones que podria ser. Vallejo, properes a Vallejo, com deies, Núria estava a prop de Vallejo també. I doncs, teníem aquest tipus de perfil masculí, entre 25 i 30 anys, narcisista, antisocial, amb tendència a buscar la, la seva doncs, mitjans de comunicació propers, intel·ligent... Això seria una miqueta el seu perfil. Us haig de dir que a la televisió em sembla que l'última sèrie surt aquest senyor, l'Arthur Leigh Hallen, que diuen que és l'assassí del Sodià, que va morir el 2020, no el van enganxar, però diuen que és el que, és, el que finalment creuen, si agafeu internet i el busqueu, creuen que va ser l'assassí del Sodià. Si agafem el seu perfil, el que tenim, veureu que quadra perfectament amb el nostre perfil. Perfectament. Perfectament. Només hi ha una salvatat que us haig de dir aquest senyor, que és que hi ha proves, mostres, no proves, mostres que s'atribueixen al sàstia zodiac i que avui dia, a data d'avui, amb l'anèixis d'ADN, es pot fer aquest tipus de corroboració i sembla ser que no correspon amb l'Arthur Leigh Allen. Llavors això ens tomba la teoria de que potser és ell o, com a mínim, ens genera un dubte i com no està viu no podem fer més proves d'aquest senyor. Però quadra molt. Si veieu altres sèries o, o programes, veureu que hi havia una altra que va estar durant tota la investigació, que va estar viva, que creien que era un ex retirat, un, un militar ex retirat, que és el Francis Gary i van creure, les, els policies que van portar aquest cas, van creure des del primer moment que ell era l'assassí del Zodiac, però no el van enganxar mai. Si fem l'anàlisi d'aquest senyor, el perfil, també ens quadra perfectament amb el possible perfil nostre, amb una salvatat. La seva capacitat de coneixements de criptografia no era massa bona, comparada amb el que s'espera que sigui ell. És l'única salvatat del nostre perfil i possiblement hi ha alguna dada més que per la seva eh, forma d'actuar impulsiva que no li quadrava la policia. No content amb això, tiro d'intel·ligència artificial, m'agafo tots els testimonis de les víctimes, tots els testimonis, busco, això ho he fet jo, eh? el que s'ensenyarà ara, busco patrons de, de característiques de físiques, en aquest cas, de l'explicació d'aquest senyor i tiro d'intel·ligència gener artificial generativa per fer un eh, retrat robot i un retrat una miqueta més hiperrealista perquè a la data d'avui ho podem fer. I m'ha sortit això. A mi m'ha sortit això, eh? Que ara veurem la foto amb l'altra, eh? Eh, si tirés encara de més eh, intel·ligència artificial de data d'avui, fins i tot el tio hiperrealista que tenim aquí al costat, li podríem dotar de veu, li podríem dotar de moviment i podríem fer eh, arribar a les víctimes vídeos del comportament d'aquest senyor per dir, escolta, et quadra o no et quadra? I si et quadra aquest comportament, ara ja podem buscar un tio que es quadri amb alçada, amb moviment, amb to de veu, amb el que m'acabes de dir, perquè és molt difícil donar-li un policia a una freqüència tonal de veu o un tipus de veu, perquè és aguda, grave, però si li dones la veu realment la pot quadrar amb altres tipus de software o directament amb converses amb, el, amb, el, amb qui sigui, eh? amb, el, amb el culpable, com es diu. No? Això és el que ens ha sortit de nosaltres. Dos possibilitats, un retall robot de l'època, un retall robot no molt més acurat. La veritat és que a data d'avui no sabem qui és i, tot i que hem utilitzat la tecnologia, hem d'entendre que la tecnologia és una eina que ens permet reduir la incertesa de cara a la investigació, però tampoc és l'única eina ni és l'eina absoluta, però la necessitem. I si eina, la tecnologia és una eina per nosaltres, també és pels criminals també ho és. Amb la salvetat que els criminals poden utilitzar la tecnologia sense, sense limitacions, cosa que nosaltres, la part bona, tenim limitacions per llei, per recursos, per moltes coses, no? moltes qüestions. La tecnologia del criminal s'està utilitzant en el món del deepfake, s'està utilitzant en el món del sac -se sacsejament, s'està utilitzant en el món de la radicalització. Aquí tenim un joc que ensenya als nens a matar eh, presidents de l'islam, el que teniu al mig, i un altre que ens ensenya altres coses, i se'ls puntua i se'ls radicalitza valorant la seva gran capacitat. El de la dreta, que és un joc que sembla molt simple, hi ha una versió on se li ensenya al jugador a atentar en una ciutat real, posar bombes en una ciutat real i utilitza com a font d'informació el temps de desplaçament dels equips de seguretat de la pròpia ciutat. Llavors, el, el nen o el jugador pot atentar i pot simular constantment per saber quan és, quines són les entrades i sortides que ha de fer per posar una bomba i després li donen un premi, si mata més gent o menys gent. I després se li reta que vagi a, físicament a fer-ho eh, per guanyar un nivell més alt de, de capacitat. A la dreta del tot teniu una representació que s'està fent molt al TikTok és la, és la moda, l'última moda del TikTok de fotre hi ha gent morta que parli del seu cas i que t'expliqui la que ha passat. Aquest cas és una nana que la van deixar morir els seus pares allà abandonada però hi ha d'altres hi ha el, el Marta del Castillo el Jeremy, podeu trobar-ho és és, bueno, és danyable però bueno és... i clar, això porta doncs un blanquejament també del criminal de, també s'ha de dir, no? Llavors, la tecnologia també és una eina que pot sortir-nos a la inversa, a nosaltres com a quinoa, si necessitem doncs, fer coses de millora. Quines coses de millora? Aquestes són cosecha pròpia, aquestes tres propostes són cosecha pròpia. Jo vaig treballant, com us deia, treballo en el món de la criminologia, treballo de professor en la criminologia, treballant en grups de, de, de seguretat, amb les seccions de conducta i amb altres equips de, de seguretat, amb temes de criminologia. I jo he fet tres propostes de, de necessitat de creixement, d'estudi i de nous proveïdors que potser algú d'aquí sortirà amb un nou nítxol de mercat. El, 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 un d'ells és la, la criminologia a l'espai. Quan arribem a l'espai no només tindrem el problema dels, dels ciberatacs, que també hi ha atacs massius i tal, que el tindrem, sinó que també necessitem poder recollir evidències d'una forma que ens permeti mantenir la, la custòdia de, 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 la, de la cadena de prova i agafar una prova a l'espai no és cosa fàcil segurament molts de vosaltres ho sabrem molt millor que jo, no? agafar proves i després tornar a casa de, a, a, la Terra, doncs ja veurem com ho farem. No? L'altre és el Deepfake Hunter, com, com, hem de treballar aquest tipus de, de, de phishing, de, de, de clonació de veu, d'imatge, de, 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 imatge, de, tot, de, tot, tot el que està relacionat amb la suplantació d'identitats. Cada cop som més eh, difícils, als inicis era molt fàcil veure que si la, els ulls, que si la, la llum, el, la, contrast de la llum, el, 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 el moviment, que si parpadejava o no parpadejava, ara ja ho fan, ja comença a fer-ho, llavors cada cop és més difícil fer aquesta... Eh, fer esdevindre un, un forense digital no? i necessitarem un tipus de perfil de policies que no només necessitaran tenir coneixement, sinó que han de, necessitem també formació, necessitem també desenvolupament d'eines. I l'últim és la, el que jo dono, eh, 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 sol dir que és la criminologia quàntica. I no per només per l'anàlisi quàntica de la computació quàntica per les dades, perquè està bé en quàntica en, quant tot el tema d'analítica, sinó també amb la sensòrica quàntica, com país de la metodologia sensòrica quàntica, per poder fer anàlisis en camp directament amb molta més precisió i amb molta més velocitat del que estem fent ara mateix, que ara mateix arribes a allà, agafes la mostra, te'n vas i d'aquí una setmana ja tindràs el resultat. No? Doncs això reduiria molt el, el, la incertesa i el temps d'espera i la possibilitat del, del criminal de continuar actuant o fins i tot d'escapar. De, per acabar, us voldria dir que la tecnologia per nosaltres és, crec que per tothom, no? és, és una possibilitat, però també hem de tenir molta cura de que no esdevingui un, una problemàtica, sobretot quan estem parlant de temes relacionats amb la criminologia en quant a que no és un dios que ens dongui la veracitat total no, i que no ens permeti d'alguna forma entendre com hem fet un càlcul, com hem arribat a una, a una determinada eh, doncs, suposició o hipòtesis que i després no podem defensar-nos nosaltres. No? Això per una banda i per una altra que no la utilitzem d'una for forma perversa. No? Té una molt moltes oportunitats però també pot ser un problema molt gran si no anem amb cura. I amb això jo no sé si he aconseguit com a mínim eh, doncs, generar un interès amb el nostre món i amb, la, amb el que heu vist, Eh, jo sí que estic obert, he fet una pinzellada molt per sobre perquè hi ha molts conceptes, però ara amb el cava i amb dos copes de cava encara xerro més. Llavors, el que vulgueu preguntar també, aquí estic, i ara mateix també podeu fer preguntes eh, i comentaris si voleu. I res més, moltes gràcies per la vostra atenció, pel vostre interès i per la, i la, per la invitació de poder ser-hi amb vosaltres i explicar-vos una miqueta més què coses faig i, i el que m'agrada a mi del comportament. Vosaltres mateixos, amb tanta tecnologia no podem pensar que existeix el crim perfecte. Bueno, el crim perfecte jo, jo crec que ja des de, des de les llibres de la Gata Christie, el Sherlock Holmes, sempre s'ha se parlant ¿no? del crim perfecte, el quin perfecte jo crec que ve per, per una imperfecció amb el, amb el procés propi de la investigació, perquè crim perfecte com a perfecte possiblement no hi ha hagut mai. Una altra qüestió és que no, tinguem, no, no arribem a, a trobar el camí a diem per, per descobrir aquest terreny indici, aquest, aquest aquest fallo que ha tingut el criminal, però sempre ha d'haver alguna cosa. Jo estic convençut, sóc defensor, que sempre hi ha alguna cosa. Si no ho fem és perquè no arribem a tenir la capacitat mental d'aquest senyor. És el que dic jo sempre. Bueno, en gràcies, una exposició interessantíssima i i super amena, rica, o sigui molt bé. Uh, la meva pregunta o la meva curiositat bé, saps que en el cas d'intel·ligència artificial, un dels dels problemes que tenim és com aquesta intel·ligència artificial doncs pot, eh, uh, produir, generar, amplificar els biaixos. Mm. Llavors, eh, uh, clar, si estem fent servir intel·ligència artificial, per, dient, bueno, doncs per fer un perfil de, del criminal, tal, com, com aconseguim eh, combatre el tema dels possibles viatges de l'aplicació? És molt bona pregunta perquè fet és una de les grans limitacions que tenim ara mateix, sobretot per, amb el tema de predicció. Sí. ja actualment el, la pròpia llei actual de ja, la IAC ja va una miqueta per aquesta línia d'escolta, vigila amb, la, amb, amb tot el tema de, de, de uh, vies en quant a doncs, eh, sesgos, discriminació algorítmica, tot, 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 hi ha un conjunt, un conglomerat de, de, coses aquí al darrere que ja a banda del si és fàcil identificar com has fet el càlcul, que també és un problema greu, el no poder fer una, tenir una defensa amb el càlcul que s'ha fet, perquè si no, si no saps com s'ha fet aquest càlcul, no tens una possibilitat de defensa, que són unes qüestions que la llei diu que has de poder defendre eh, la teva posició, però en aquest cas concret encara és pitjor, perquè aquest, els temes de sesgo i discriminació són potents, i a data d'avui un dels problemes més grans que tenim és que ni... Per una banda tenim el que es diu la xifra oscura, que és coses que no arriben mai, llavors hi ha casos que no estan identificats, amb la qual cosa mai podràs tenir aquest càlcul o aquest còmput per, la teva, per, la, per, per, el que és la part d'incorporar eh, incorporar dins de la, de, la, de la teva estimació. Per una altra banda, ja les dades venen com venen, no tothom segueix el mateix, eh, la mateixa forma de, de recollir les dades, les bases dades estan doncs, mal manipulades, mal utilitzades, ja no dic man manipulació intencionada, però mal manipulades, Llavors, aquí comença a haver-hi un, un, una sèrie de problemes greus. Hi ha diverses iniciatives que estan intentant d'alguna forma harmonitzar aquestes dades, veure quin és el protocol correcte. Hi ha fins i tot alguna certificació, hi ha algun cost de seguretat que ja està fent certificacions de, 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 com recullen i utilitzen aquestes dades, però encara estem juny. Tot això que hem fet avui a nivell metodològic funciona molt bé per explicar-ho i deia al principi, estem creixent i necessitem. S'ha començat a parlar, com a molts d'altres sectors, de la data sintètica, també, de, bueno, no tenim dades, perquè, clar, no, hi, ha hi ha psicòpates, però n'hi ha tants, per exemple, per fer simulacions. Un, per, per allà hi ha un, un simulador que es diu el Norman, que és del Norman Bates, de, de Sigoris, que és un una, una assassí, una, una intel·ligència artificial assassí en sèrie per mirar de generar dades noves, però no les tenim. Llavors, com no les tenim, tenim les bases de dades molt... Eh, prehistòriques encara. Llavors, el risc que tenim és molt, molt gran. I jo, els, per exemple, els meus alumnes, que són advocats, jutges i policies, tots, a nivell internacional, sempre es diu el mateix, això és un sistema que us permet com a eina fer càlculs, no utilitzeu, utilitzeu mai com l'única eina i com a llei perquè encara estem molt juny. Si encara que estiguéssim a prop, ja diria el mateix. Vigila, perquè has de fer el càlcul quin és el nivell de, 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 de la tolerància d'error. No és el mateix una errada amb una línia de producció perquè l'iPhone t'ha sortit malament i, i l'anomalia te tracta malament i te diu que està malament i, i el tires fora però estava bé. si fas això amb un tio i el fotes a la presó, no sé el cost, benefici social i moral on està, no? quan, quan penalitzar, estem, hauríem de penalitzar-ho. No? En qualsevol cas, ara, a data d'avui, tenim un problema molt greu de, de desviació de les dades. S'està treballant, s'estan fent iniciatives per intentar reduir-ho, però actualment jo us ho puc dir, ha, si busqueu a internet trobareu un munt de, de softwares que estan al Pritpol, al, al, eh, al Compass, hi ha un munt de softwares molt reconeguts que fan predicció i tenen molta crítica per, per precisament per les vies, perquè, perquè hi ha problemes greus encara d'errades de, de amb el càlcul, encara a data d'avui. Com a eina, com deia abans, com a eina per establir certs patrons en la línia d'investigació està molt bé, però com a mètode científic passa el mateix, fas una hipòtesi, no funciona, torna enrere. Hòstia, per posar algú a la presó jo et diria que no ho mai. Per sort encara no s'està utilitzant. De, de fet, m'has fet recordar perquè en una jornada sobre intel·ligència artificial i drets jurídics va sortir el Compass i el, el que s'està fent servir i clar... Uh, hi havia el, el, els advocats que deien, bueno, pues si ja hi ha eina no cal que hi siguem nosaltres. I, i em diem, si l'eina diu que li he de posar 10 anys de presó i tal, pues jo em rento les mans perquè ha sigut l'eina. eina. Diu, ma, això, sí, no sí, és. això, això és greu. Això és greu. De fet, la llei el que diu és que tu no pots tenir eh, ningú que estigui per sobre del jutge, per, ja per, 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 per per decidir. No? Llavors, això ja, primera qüestió, hi ha un jutge que és el que farà, llavors tu com a advocat, el que no pots dir és, senyor jutge, ja hi ha una identificació vigial, vostè tampoc pinta res, no? és el que diu aquest... Això primer, però bueno. I el segon és que hi ha un marge d'error molt, molt gran encara, o ja no és que sigui molt gran, és massa gran per la qüestió que estem parlant. Vale, perquè no estem parlant d'un dispositiu que està malament o tal, sinó que estem parlant d'una qüestió més greu. No? I com no tenim tantes dades concretes d'una cosa molt concreta, sinó que parlem de moltes dades, però molt diverses, com a eina de predicció per reduir incertesa està molt bé, però per, per presa de decisió no, no es pot utilitzar. Tot i que el de compas, per exemple, tu vas a les, a les xarres de compas i, hosti, brutal, el eh, de compas. Lo mejor de lo mejor, però hi ha un estudi que es va fer que demostrava que el compas tenia un sesgo molt, molt gran amb un perfil concret de, de, de societats. Farem una última pregunta i després les, les següents les podrem fer al cava. Sí, gràcies per la ponència. Jo et volia preguntar, com has comentat també que no hi ha tants psicòpates per fer simulacions, si des de la intel·ligència artificial s'està treballant per, a més de predicció de comportament observable, predicció de cognicions. Si hi ha algun avenç en aquest cas? Predicció de, perdona, de... Cognicions, de, en l'àmbit de què pensa aquest psicòpata. Sí, és el que et hi, ha una, hi ha una... Si busques per internet, hi ha una IA que es diu Norman, del Norman Bates, de, de que és això precisament. És, un, és una IA que l'han estat alimentant primerament de comportaments psicòpates al... al, al el, el Ted Bundy, el, el, el Manson, tota aquesta gent, no? I ja a poc a poc ell va aprenent i va fent la seva. Llavors, amb això s'està fent estudi. I amb la data sintètica s'està treballant en el mateix, està en la mateixa línia, però encara hem de continuar treballant. També hi ha, hi ha amb, el tema generatiu, estan treballant amb corpus també relacionats amb això, però en, estic, estem encara en un, en un, moment molt, molt verd i és un moment realment interessant per, per tot. Té una, una, un hàndicap, que és policia no té un duro mai. Mai tenen pasta, és investigació perquè si no, no faràs res. Però hi ha una altra qüestió, que és que no hi ha res com no hi ha res, és un... no hi ha res, hi ha coses, eh? però estan verdes i, i, i s'han de treballar. Si us sembla, esteu convidats a una copa en refrigeri. Moltíssimes gràcies que no us...